El club de futbol Reus Deportiu per fi ha parlat. En roda de premsa aquest migdia a les instal·lacions rojinegres, Joan Oliver i Javier Llastarri han explicat la problemàtica viscuda aquestes setmanes relacionada amb les fitxes federatives. Oliver ha estat clar. El responsable sóc jo, a qui s'ha de criticar, a qui s'ha de matxacar, és a mi. El dirigent rojinegre, però, ha apuntat que la situació d'aquests dies ha estat molt complexa i que la Liga no ha posat les coses gens fàcils, un motiu de pes que ha influenciat amb les negociacions. És evident que a finals de la temporada passada nosaltres vam tenir un moment de dificultats econòmiques, això ho sabeu, que ens va costar de resoldre. Vale? Jo crec que això pesa, que es va resoldre, però que ens va costar de resoldre. Jo crec que això pesa en l'ànim de la Lliga. L'entitat rojinegra i la institució deportiva es van reunir per primera vegada el 31 de juliol. La Liga no es creu el pressupost que pot gastar el Reus i li demana 3 milions d'euros més que el club no va aconseguir a temps. Es negocien les incorporacions d'Isaac Cuenca i la marxa de Lekic, però des de Madrid no van ser gens flexibles. Em sembla que els dos casos de l'Isaac i del Carrillo demostren que tot aquest procés no és només, ni a parer nostre, principalment un problema de cèntims. La qüestió és que ens ofereixen el Cádiz a canvi de que nosaltres li facilitem la sortida del Lekic, ens ofereix la cessió gratuïta del Carrillo. Vale? Novament, això és rebutjat per la Lliga. Nosaltres plantegem que un dels jugadors que voldríem inscriure i que raó és l'Isaac. Vale? Parlem amb ell i amb els seus representants, amb els seus advocats, i ells estan conformes. Ens diuen coses com... que és un jugador d'un altre nivell, que si nosaltres li paguem un salari baix, doncs que és igual, nosaltres podem dir el que vulguin, però ells tenen un comitè d'avaluació i aquest comitè d'avaluació considera que el salari d'aquest jugador ha de ser un altre. L'única bona notícia de la jornada, Vítor, es quedarà al Reus entrenant a l'espera que el club li pugui fer fitxa al mercat d'hivern. Vítor dimecres entrenarà normalment amb el club de futbol Reus, com Yoda, Tito i Isaac Cuenca, i esperarà, això sí, amb tota la resignació del món, a poder que li puguem fer fitxa, vamos, al mercat d'hivern. El club anunciarà mesures per compensar l'afició el més aviat possible, ja que, segons el president, venen temps difícils per als abonats.